Al llarg del mes de setembre, en diferents punts de la geografia valenciana, es celebra la tercera Festa Estellers. La ciutat d'Algemesí no ha volgut faltar a la cita i per segon any consecutiu des de l'agrupació de la Casa Cantonera s'han organitzat una sèrie d'activitats per tal de commemorar l'escriptor Vicent Andrés Estellers. La primera de les activitats va consistir en la presentació del llibre La vida contada a un nen del veïnat, de l'editorial algemesinenca Andana Editorial. La vida contada a un nen del veïnat és un recopilatori de poemes de l'escriptor Vicent Andrés Estellers, presentats en un format dedicat per a que siga llegit per als més menuts. El llibre d'Estellers tenim molt publicat, molts reculls, moltes antologies, però pensem que calia fer un recull perquè, per sort, Estellers té una obra molt extensa i molt gran i això ens permet trobar aquells poemes que estan fets que poden ser llegits per a més menuts. Tal vegada ell no va escriure pensant que els seus lectors serien menuts o tal vegada ell va fer per a un lector que no tenia edat. Nosaltres hem volgut donar-li un format amb una il·lustració, amb un format, amb una lletra, un tipus de lletra, sobretot per a descobrir als més menuts la poesia i descobrir Estellers. En un país on cada vegada ens costa trobar referents, ens costa trobar homenots que ens representen, sabem que Estellers és una d'aquestes persones que ens uneix i del qual tenim que estar orgullosos. I per a més menuts és una oportunitat que comencen des de més menuts que són el nom d'Estellers. I tal vegada quan siguin ja més adults i entren a una llibreria diguen aquest autor el vaig llegir quan era menut a l'escola i estem obrint una porta a nous lectors. La finalitat d'esta antologia és donar a conèixer esta figura de la cultura valenciana als xiquets i xiquetes, encara que gent de totes les edats també pot gaudir en este llibre d'una curada selecció de poemes. Home, és molt important perquè és el poeta valencià més important del segle XX, aleshores no s'havia fet mai una antologia adreçada als més menuts i jo crec que s'ha fet precisament amb la intenció d'introduir-los de manera natural i a la part, diguem-ne, més assequible d'Estellers que més o menys puguen entendre els xiquets, la poesia. Doncs que és una tria, a pesar que és un llibre adreçat als xiquets, com he comentat, també pot ser llegit perfectament pels adults i és una panoràmica també de la diversitat lírica d'Estellers, hi ha poesia de la quotidianitat, poesia cívica també, poesia imaginativa, poesia avantguardista fins i tot també. Aleshores, jo crec que dona a entendre molt bé la diversitat d'estils i la riquesa que tenia el poeta valencià de Burjassot, Estellers. A més de la presentació del llibre, també es va dur a terme una sèrie d'activitats pels carrers de la ciutat, que culminaren en un sopar de germanor als jardins del Centre Cultural Jaume I. Aquesta festa la inicia Josep Lozano. Ell ja fa anys li ve per el cap que n'hi hauria que fer una celebració de la festivitat de la nostra llengua, de la nostra cultura, i proposa aquesta activitat en el seu poble. A poc van afegint-se cada vegada més pobles i cada vegada són més pobles els que participem, els que ens organitzem per fer una festa. L'any passat se sumà Algemesí i aquest any, a banda de la Casa Cantonera i de Confiteor, que són les associacions que organitzen el tema, s'han sumat també l'Ullal Cultural, la Nova Muixeranga i l'Andana Edicions. A l'acte de presentació del llibre de Vicent Andrés Estellers també va acudir la filla del propi autor, Carmina Andrés, per tal de dedicar unes paraules d'agraïment pel reconeixement que es fa a la figura del seu pare. La veritat, en un principi fa com por, veure tanta gent i que et feliciten i això, però estic molt orgullosa i a banda l'estima que té la gent, és que el volen. I això no té preu, m'agrada molt, hem estat en el Micalet, en Benimodo, sé que n'hi ha més pobles però és que no podem anar a tots. I orgullosa de pertànyer al País Valencià, la veritat. I Catalunya també ho celebren, Sí, jo em penso que ha arribat molt a la gent perquè era humil, senzill i molt dedicat a la gent, al seu poble, un entre tants. I això és el poema que em penso que més el defineix. Este any, a més de la Casa Cantonera, també s'han sumat a la celebració l'Ullal Cultural, Confiteor, Andana Editorial i la Nova Muixeranga.
Vicent Andrés Estellés va néixer a setembre de 1924. Va ser un important periodista i poeta valencià. Inclús és considerat com un dels personatges més rellevants del segle XX i de la poesia de la nostra llengua. Durant el mes del seu naixement, en gran nombre de pobles es celebra la Festa d'Estellés, en la que es ressalta la importància d'esta figura.